Estem al Castell de Cardona, un símbol de les llibertats catalanes, que durant la Guerra de Successió va ser l'última fortificació en caure de Catalunya. Mireu que preciós. Tothom parla de Barcelona, del setge de 1714, però saps realment quin va ser l'últim territori català que es va mantenir fidel i va lluitar fins al final? En aquest castell, homes i dones van aguantar incansables i van lluitar i resistir fins a l'últim alè. No va ser Barcelona, va ser Cardona, el cor de la sal i de les llibertats i resistències catalanes. Durant la Guerra de Successió, quan tot ja semblava perdut, Cardona va ser l'últim bastió fidel a les llibertats catalanes. Després de la caiguda de Barcelona al 1714, Les tropes borbòniques van pensar que seria fàcil conquerir el castell, un punt estratègic, un punt neuràlgic i un punt de resistència, l'últim punt de resistència catalana. però els catalans de Cardona van resistir aquí setmanes senceres, envoltats, sense provisions i superats en número. Fins que finalment van capitular el 18 de setembre de 1714, una setmana després de que caigués Barcelona, amb honor i sense rendir les seves banderes. El castell de Cardona és una de les fortaleses medievals més impressionants de Catalunya. Va ser construït al segle IX, en temps de Guifré el Pilós. I amb els segles es va convertir en la clau de poder dels vescomtes i ducs de Cardona, anomenats els reis sense corona. A més, la muntanya de sal que hi ha just a sota era tan valuosa que li deien la muntanya de riquesa infinita. Cardona no és només un castell. És un símbol de resistència, llibertat, dignitat i catalanitat. Aquí, a dalt d'aquest turó, va bategar per última vegada el cor lliure de Catalunya. Si vols que t'expliqui més històries com aquesta, segueix-me!